A la meva filla Maria Rosa i als que puguin venir després. Vic, 1 d'octubre de 1941. Estimada filla, t'escric aquestes línies perquè tot el que t'explicaré aquí no crec que pugui arribar a explicar-te en persona. Ahir vaig rebre la nova de que era pare, però no he pogut ni veure't i no crec que t'arribi a conèixer. Soc tancat a la presó, vés a saber per quant temps. Així que espero que, quan ho llegeixis, siguis prou gran per entendre-ho. Com que no vull que sentis vergonya del teu pare, m'agradaria explicar-te tot el que m'ha passat aquests anys. Tot va començar l'octubre de 1937. Vaig rebre una lletra del govern de la República. Em cridaven a files per anar a lluitar al front. Així que, sense tenir ni idea de fer servir un fusil, vaig marxar cap a Barcelona, des d'on em van enviar 7 cases, a prop de la frontera. Aquí és bastant tranquil, eh? Només has d'estar aquí el camí i controlar a veure qui passa i ja està. Els contrabandistes van per altres llocs, ja saps? Sí. I si passa algú, només l'has d'aturar i demanar el permís. Només els has d'arrestar si no et volen fer cas. Però vaja, que jo mai m'he trobat amb això. Però ha de ser emocionant, portar-ho a la presó. Imagina com deu ser viure en un. Però no m'ho vull ni imaginar. Però què fas, Mas? No? Però, o sigui, calma, si el detens o el mates, què faràs amb ell? Ja veuràs com és millor que estigui lliure i viu. L'endemà vaig entendre què volia dir en Josep. Fer la vista grossa et pot ajudar molt. Si no hagués sigut per tot allò que vam rebre a canvi, no sé si hauríem sobreviscut els hiverns que hi van passar. A part d'això, raó, les coses eren prou tranquil·les. Només de tant en tant passava algun pagès que tenia els camps més amunt. Sovint ens arribaven notícies de la guerra i m'adonava de la sort que havia tingut. El temps va passar molt a poc i el que més puc recordar són els hiverns,
llargs i gèlids com mai els havia viscut. Sempre que podíem, ens tancàvem al búnquer, on ens tapàvem amb les mantes que teníem. Oi, tot el carter. Bon dia, senyors. Bon dia. Portava una carta pel senyor Ramon Mas. Vostè sap on viu? Sí, sóc jo. És vostè? Sí. Ah, molt bé. Apa, merci. Ai, adéu-siau. Adéu. Adéu. En memoria de mi hermano, muerto en Centellas, el día 9 de enero de 1939. Salud, hermano querido. Ya te fuiste de esta vida, dejando en su lugar un recuerdo muy sagrado, del que nunca podré olvidar. Dejaste ya este mundo para ir a otro mejor, mientras yo me quedo para sufrir lo peor. Cuando pienso en las horas que pasábamos disfrutando de la vida, a la que feliz encontrábamos. Nuestros padres han sufrido para vernos crecer, mas tú te has ido, para los días tristes no padecer. Mas por esto no desmayo que con el recuerdo tuyo, la triste vida seguiré trabajando al lado suyo. Descansa tranquilo, hermano, que si ganamos la guerra, España ha de ser la más feliz de la tierra. Ramón Mas. Quan vam rebre la notícia que els nacionals havien ocupat Barcelona, vam saber que ho tindríem magre a partir de llavors. A la vall del costat hi havia moltíssima gent que fugia dels fatxes. Nosaltres no ho vam notar tant, perquè camí amunt no hi havia cap pas fàcil. A les nits es van començar a sentir explosions i vall enllà es veien llums sobre les nuvolades, que feien por. En una setmana ja semblava que els tinguéssim al costat. Vam dir-nos a en Giró que abans de ser morts preferíem marxar del país. I a cuitacorrents vam preparar el farcell i vam començar la nostra vida de fugitius. Que pujava a la muntanya, m'adonava del que feia. Fugir del meu propi país, el país dels meus pares, avis, besavis i tota la meva família. No volia marxar d'allà i anar a parar a un lloc on no entengués ni el que deien. Prou, mira. Hi arribem. A França, ens van portar a un camp de refugiats, una platja sense res.
he passat en aquesta carta els pensaments que vaig escriure durant els dies que vaig estar allà. Som tancats a la platja de Barcarès, a França. No podem sortir d'aquí. Hi ha un pilot d'alambrades per tots els voltants. Si així ens tracta un país amic, ho deuen estar passant molt malament a Espanya. No he aconseguit parlar amb la família i no sé si estan bé. Es passa amb molta gana i fred i cada dia es mor gent. El que més em sorprèn és la solitud que sento i això que visc amb més persones de les que em podria mai imaginar. Quan va passar un gendarme a demanar qui volia anar a treballar als grups de treball, ens hi vam apuntar al moment. Prometien unes racions més grans que les que ens donaven aquí, que deixaven molt per desitjar. Així que després d'uns mesos al nord de França, fent carreteres, ens van tornar al mateix camp de concentració. Al cap de varis mesos, ens van oferir tornar a Espanya, i no m'ho vaig pensar dos cops. Enyoràvem molt els de casa, i a més, per tot arreu deien que els alemanys estaven a punt d'entrar a França. Al camp ens van anunciar que els que no aprofitéssim l'oportunitat de tornar els enviarien a la guerra contra els nazis. Així que, demanant molts papers i enviant lletres a tot arreu, vaig aconseguir uns avals amb els que almenys no m'afusellarien només arribar a Espanya. En Giró al final va quedar-se allà, ja que els seus pares eren coneguts republicans. I a més, volia provar sort i complir el seu somni de fer-se pilot. El moment de la despedida va ser dels més durs de tots. Aquell noi era com el meu germà. Així que, tot sol, em varen portar a casa. Quan vaig arribar al meu poble, vaig aconseguir una feina a la fàbrica tèxtil del poble, com a obrer, per començar a ajudar la meva família, ja que de tots els germans era l'únic amb edat per treballar. Ramon Mas, jo Francesc Sala. Encantat. Molta sort. Merci. Allà vaig trobar-me amb una noia veïna de tota la vida, amb qui m'havia escrit durant la guerra. Havia canviat molt i estava preciosa. Finalment, em vaig atrevir a dir-li alguna cosa. Bona! Que ets la Maria Puig. Sóc en Ramon Mas. Havíem parlat durant la guerra. Ah, m'esperava veure't aquí. No, home, és que he començat aquí a treballar avui. S'ha d'ajudar la família. Bueno, i si parlem després del descans? Val, d'acord. A poc a poc, vam començar a guanyar-nos la confiança i m'agradava cada vegada més passar ratos amb ella. Però no m'atrevia a fer cap pas més, perquè tenia molta por que em donés carabassa. Un dia me la vaig trobar al parc quan anava a l'ermita i a partir de llavors es va tornar un costum. Trobaré molt a faltar aquells moments especials en els que ens allunyàvem de tot i de tothom i podíem parlar de qualsevol cosa, sense tenir por del que digués l'altra gent. I al final ens vam enamorar. I llavors vam començar a festejar. Com que a casa érem més pobres que mai, no em podia permetre anar gaire sovint al cinema ni a ballar, però sempre que podia, l'anava a buscar per anar a fer un passeig. Al final, un dia, em vaig decidir anar a demanar la seva mà al seu pare. Com que me la va concedir, vaig portar-la al lloc on havia començat tot, per demanar-li a ella. Quan ens vam casar, vam comprar una casa vella al carrer del cementiri. Les coses començaven a anar bé, i al cap d'uns mesos vam saber que la Maria estava embarassada. Teníem moltes ganes de conèixer-te, però un dia... Per cert, t'han arribat unes cartes. Te les he deixat aquí sobre la taula.
rebut una carta del govern perquè em fan anar a l'Emili. D'aquí un mes i mig he d'anar. I durant quant de temps seria això? No ho sé, suposo que uns quants anys. Però jo no vull anar-hi, però tampoc és que pugui fer-hi res. Després de donar-hi moltes voltes, vaig decidir demanar una excepció. Un amic del poble que estava ficat en aquests temes em va dir que donaven permisos per poder mantenir la família i vaig decidir provar-ho. La meva sorpresa va ser quan me'l van concedir, de manera que no hi havia d'anar. Ara, el meu error va ser no explicar-ho a les persones indicades. Senyor, és vostè Ramon Masnuri? Sí, soy yo. ¿Pasa algo? Va a tener que acompañarme. Queda usted detenido, por orden de la ley. Però jo no he fet res. No havies de ser un altre lloc, tu? Va a tener que acompañarme por deserción. Però jo no he faltado ningún puesto. Però... Sala, sala, que ets una merda, cançó! Oh, Maria! Trama! Maria! I és per això que he acabat aquí, tancat a una presó sense haver fet res, tot per l'enveja d'un fals amic. Se m'acaba el paper, així que només em falta despedir-me. Espero que siguis molt feliç amb la teva mare i desitjo amb totes les meves forces arribar-te a conèixer. El teu pare que t'estima, Ramon.